Anem a l'ending 3. Es diu Watashi ga iru yo. Perdó? El nom de l'artista és millor, és Tomato Cube. La canta Inés Moraleda, en aquest cas. És un ending que potser no li sona a massa gent. De fet, crec, no ho sé, no sé si vosaltres ho recordareu, però crec que es va emetre només en un capítol i per accident. Crec que sí. Va emetre amb Sí. les imatges del l'ending 2. Sí. En el vídeo surten les habitacions dels homes i de les dones, del Merry, perquè el Merry realment no s'ha vist molt per dins. Doncs aquí es veu amb més detall. De fet, hi ha un moment on surten les sabatilles de la Nami, suposo, perquè és l'habitació de les dones, amb la forma del Merry. Són xulíssimes. Quin egocèntric, el puto El Merry. Merry, sí. Construint-se tota la seva puta imatge. Jo crec que el Merry dient, ostres, les sabatilles. I ara sona a la Gran Line, ara apuntaràs. El Merry no, però el Sunny et podies explorar bastant en detall al Limited Cruise. sí. Podies veure, pues, això, habitacions de dones, habitacions dels homes, estava bastant Sí, guai. això. vaig estar mirant els planos del Merry perquè volia saber si aquestes habitacions sortien una mica pel farciment, però no, són realment les dels homes i les de les dones. I després he dit que el grup es deia Tomato Cube, van publicar aquesta cançó i es van separar. Com a dada extra, la cantant en català, la Inés Moraleda, si heu vist les pel·lícules que van doblar fa poc de Ghibli, ella és la princesa Mononoke, Crec que canta també coses de Disney. que és la veu de la vella de la Bella i la Bèstia. Bueno, va, continuï, senyor.